EcoFrog hem patentat i fabriquem diversos sistemes d'ozó amb aigua. L'ozó és un desinfectant natural que té propietats desengreixants, desodoritzants i biocides. Amb l'aigua ionitzada podem netejar qualsevol tipus de superfícies, terres, cuines, banys, i els adaptem als rentavaixelles industrials i eliminem l'ús del sabó. A EcoFrog treballem perquè els grans establiments i empreses de qualsevol sector, hotels, restaurants, càterings, escoles, segueixin netejant i desinfectant, però reduint l'utilització dels productes químics, ja que contaminen i generen envasos de plàstic d'un sol ús. Amb els sistemes d'Ozova i EcoFrog eliminem entre un 80 i un 90% el consum dels productes de neteja i, al cas de les llars, quasi la totalitat. EcoFrog és una empresa amb expansió. Actualment estem a bona part d'Europa i Amèrica. Comptem amb una plantilla jove, dinàmica, amb ganes d'innovar, i l'ecologia i la sostenibilitat és el que ens mou.